En un parell de setmanes començaran els entrenaments amb els seus equips oficials del club de bàsquet, però fins aleshores i encara entre dies de vacances comencen a agafar el ritme i a refrescar la tècnica del seu esport. Fem exercicis de psicomotricitat, eh, exercicis bàsics d'encarats de, ja preesportius per de cara al bàsquet, eh, exercicis bàsics de vot, eh, tira cistella, jocs també introduint tots aquests aspectes batis, passes ho fem de, de la forma més lúdica per, a, per als nens La majoria dels participants del Ludi Esportiu formen part del club des de fa diverses temporades d'altres, però, practiquen altres esports durant l'any i ara aprofiten per tastar el bàsquet Per començar a treballar la veig del col·le les activitats que farem i començar a agafar el ritme jo jugo a l'equip bàsquet club cada 10 i jo entreno els dilluns, dimecres i divendres. És el quart any que el club esportiu decideix organitzar aquestes activitats abans de l'inici del curs escolar. Enguany s'hi ha apuntat una vintena de nens d'entre 6 i 11 anys que han descobert o millorat el seu talent en el bàsquet.